I encara els parlem d'una altra ponència, en aquest cas al Badiu de la Plana d'en Tàpies, que acull cada 15 dies una xerrada dedicada a millorar el benestar i la salut. Totes les tertúlies que s'emmarquen en aquest cicle L'art de viure al Badiu són a càrrec de l'assessora i entrenadora personal Sofia Blasco. El tema tractat aquesta setmana ha estat el de conviure en parella i els assistents han pogut conèixer algunes propostes perquè la vida en parella pugui ser més satisfactòria. La propera tertúlia serà el dijous 30 de juny a 7:15 del vespre al carrer d'Ignasi Iglesias, número 21. I aprendre junts, segur. Com et dius tu? Tractarem la qüestió de l'assertivitat. Com dir no quan volem dir no. Això és una cosa bastant delicada perquè normalment les persones que tenen un estil de vida, un estil de comunicació poc assertiu, tendeixen a cedir moltíssim a l'entorn, a qualsevol mica de pressió de l'entorn, cedeixen. Es consideren que tenen sempre una mica menys de dret que els altres.